La manifestació per un finançament just ha recorregut els carrers de València en una mobilització que ha estat encapçalada i convocada per sindicats, empresaris i societat civil. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha destacat la unitat dels valencians en el que afirma és un moment clau per acabar amb l'infrafinançament. Jo crec que avui és un dia d'alegria, de concòrdia entre els valencians, de defensa dels interessos generals de la nostra comunitat. Nosaltres estem així tots, els valencians, junts, per tal de que finalment tinguem els mateixos drets que els de més, ni més ni menys. Per la seva part, la vicepresidenta Mònica Oltra ha afirmat que els valencians reivindiquen les mateixes oportunitats que la resta de territoris de l'Estat espanyol. Aquesta és una gran mobilització de tota la societat valenciana en què hem aparcat els nostres interessos particulars per a posar per damunt l'interès de tots els valencians i valencianes. Interès que passa per demanar un finançament just. La marxa ha partit dels jardins de l'antic hospital i ha arribat a les Torres de Serrans, on s'ha llegit un manifest per un finançament just de la Comunitat Valenciana.